Tot el que el sistema visual humà no vegi no podrà ser captat. Sense una font de llum que il·lumini, no veiem gens, només negre. Per això, la llum i el sistema visual humà és parlar de dues cares d'una mateixa moneda. Per a poder veure, i per tant, per a poder adquirir una imatge, és necessari tenir llum. La llum forma part de l'espectre electromagnètic, que comprèn tipus d'ones tan dispars com els rajos gamma, els ultraviolats, els infrarrojos i les ones de ràdio i televisió, entre uns altres. Cadascun d'aquests tipus d'ona comprèn un interval definit per una magnitud característica que pot ser la longitud d'ona o la freqüència. La llum que arriba als nostres ulls i ens permet veure és un petit rang de l'espectre electromagnètic comprès entre els 380 i els 780 nanòmetres. De vegades, per comoditat, es diu que el rang visible abasta del 400 als 700 nanòmetres, però això és poc rigorós. Fixem-nos que el rang visible s'estableix utilitzant la longitud d'ona i no la freqüència. Recordem que la relació entre les dues és que la longitud d'ona és igual a la velocitat de la llum partit per la freqüència. Quan la velocitat de la llum en el buit és 3 per 10 elevat a 8 metres segons, és a dir, una magnitud constant, parlar de freqüència o de longitud d'ona és el mateix, perquè no són variables independents. Coneguda una, se sap el valor de l'altra. Donada una font de llum, la quantitat d'energia que arriba, per exemple, a un full de paper, pot variar. Si aquesta varia, també ho fa la sensació visual que tindrem del vermell que percebem com es mostra en aquest vídeo. Fins i tot podem arribar a visualitzar el vermell com blanc quan arribem a la saturació. Si volguéssim parlar en propietat i dir exactament quina és l'energia radiada per la font de llum, hauríem de tenir coneixement sobre la radiometria. La radiometria s'aplica a les mesures de tota la radiació electromagnètica i en particular a la mesura de la radiació de les fonts de llum. Com a fonts naturals tenim el sol, una foguera, un llamp, una vela i després ja tenim fonts artificials com les fonts incandescents, fluorescents, halògenes, etc. La fotometria, en canvi, s'aplica a l'energia de la radiació corresponent a la regió visible de l'espectre electromagnètic, mentre que la radiometria involucra únicament magnituds purament físiques, la fotometria té en compte la resposta de l'ull humà a l'energia radiant en funció de les longituds d'ona, per tant, involucra magnituds psicofísiques. Tan important en la sensació visual que tenim és la intensitat amb la que il·luminem els objectes com quina font de llum estem utilitzant. Si il·luminem un full escrit blanc en diferents fonts de llum, la sensació visual que tindrem serà diferent. Hi ha dos conceptes referint-nos a les fonts de llum que estan molt relacionats: la temperatura de color de la font i la seva distribució espectral. Segons com siguin aquests dos paràmetres, la sensació visual que tindrem serà més vermella, blanca o blava. Si la font de llum té una temperatura de color baixa, és a dir, una emissió espectral més gran en les longituds d'ona llargues, o posem un filtre que només deixi passar les longituds d'ona dels vermells, la sensació visual del full serà vermell. Si anem augmentant la temperatura de color, veurem el full menys vermell. Si il·luminem amb una font de dia, el full es veu blanc, ja que la font emet en totes les longituds d'ona per igual. A mesura que anem augmentant la temperatura de color de la font de llum, anem visualitzant el full més blavós, fins a poder-ho veure totalment blau, segons la font o la utilització de filtres de llum. Les fonts de llum s'utilitzen en televisió per generar diferents ambients, càlids, freds, depenent de la situació que es vol gravar, és a dir, una entrevista intimista, una tertúlia de molta gent, un telediari, etc.
Aquestes fonts de llum poden ser incandescents per crear un ambient més groc i càlid, en canvi amb uns llums fluorescents l'ambient és més fred. Si s'utilitzen llums d'alta descàrrega, poden aconseguir ambients molt diversos, des de fred fins a colorejats. Igualment passa amb el món industrial on s'utilitza la captació i processament de la imatge per realitzar tasques d'inspecció, control de qualitat, etc. On tant quina font s'utilitzi com la forma d'il·luminar pot ser rellevant, de forma que a vegades es facilita o inclús deixa de ser necessari processar la imatge. Per inspeccionar els punts de soldadura del xip, en primera instància s'il·lumina amb llum vermella, però com encara es veuen les connexions, s'il·lumina amb llum blava, de forma que només s'acaba visualitzant els punts de soldadura que era l'objectiu. Per realitzar la inspecció dels condensadors i rebutjar els que estan defectuosos, s'il·lumina per darrere el condensador controlant molt que la llum estigui paral·lela a la càmera, per no generar ombres. Finalment, quan col·loquem adequadament la càmera i la font de llum, es veu perfectament el perfil del condensador. Igualment, si volem comprovar amb un sistema de captació automàtic d'efectes en una bossa de caramels, si il·luminem amb llum blanca, apareixen les lletres impreses, el que dificulta la inspecció, mentre que si il·luminem amb infrarrojos permet visualitzar només la bassa d'alumini.